Nosotros lo que hemos propuesto siempre ha sido la creación de una comisión del amianto dentro de cada municipio, porque es de sentido común. El amianto o es una lucha conjunta de todo el colectivo, de toda la ciudadanía, o no se va a conseguir. Las administraciones no se acaban de creer lo del amianto. Les malalties més conegudes, la primera és l'asbestosis. L'asbestosis és una fibrosi molt important, irreversible i molt restrictiva. Falta d'aire absoluta. Només té una alternativa, que es el trasplantament de pulmons. No es pot fer res. El amianto, como decía él precisamente, tú te lo tragas, te lo metes en los pulmones y a cabo de 20 años te mata, con lo cual la reacción nunca no se ve. Y no solamente no se ve, sino de que además en muchos casos está ocultado el por qué ha sucedido esa muerte. Se oculta porque no hay datos, no hay absolutamente datos. I un dels objectius d'això que comença avui, que és una campanya per erradicar l'amiant de Badalona, té justament aquesta interpel·lació a les autoritats municipals, a les autoritats de la Generalitat i a les autoritats de l'Estat de que això s'ha de complir, perquè és una llei i perquè volem estalviar-nos moltes morts.